carpeta de Santpedor i som el Magí, el Hugo, la Laia i jo, la Rània. Us presentem el virus. En aquest joc hi poden jugar de 2 a 6 persones. A partir de 8 anys i duren uns 20 minuts. I ara us ensenyarem el contingut del joc. Com podeu veure, aquí dalt hi ha els òrgans, un cervell, un os, el cor i l'estómac. Però els òrgans, cadascun tenen un virus que els infecta. Com podeu veure, tots són del mateix color. Per infectar un òrgan ha de ser del mateix color el virus. I aquí baix tenim les curacions. Quan un òrgan està infectat per un virus, el podem curar. El cervell té les pastilles, l'os té la tirita, el cor la xeringa i l'estómac un xarop. Aquest virus d'aquí és el virus més perillós de tot, que és un virus comodí que pot matar a qualsevol òrgan. Aquesta carta d'aquí és un òrgan comodí, que el pots fer servir per l'òrgan que vulguis, i aquí tenim una capsa de curació que també és per l'òrgan que vulguis, que són cartes especials. Aquí baix, aquesta carta serveix per, si tu tens un òrgan dolent que està infectat, el pots canviar i agafar-ne un a un altre jugador. Aquesta carta d'aquí és per infectar els teus virus a altres persones. Aquesta carta és un lladre d'òrgans. Aquesta carta d'aquí serveix per intercanviar els teus òrgans o cartes per a la gent, i aquesta d'aquí és que tots hem de tirar les cartes que tenim a les mans, que són 3 al pilot. Ara farem una partida perquè s'entengui millor. Primer barregem la baralla. Repartim 3 cartes a cadascun. I sempre n'hem de tenir 3. Ara us explicaré què podem fer en cada acció. Primer, plantar, i si t'han atacat, llavors et pots curar. També podem infectar algú o utilitzar una carta especial, que en aquest cas aquesta robaria una altra. O, si no t'interessa cap d'aquestes, podem descartar o bé una, o bé 2, o bé 3. Sempre i quan agafem una si hem descartat una, 2 si hem descartat 2, o 3 si hem descartat. Ara farem una partida. En aquest cas jo començo. Jo faria plantar. Jo també. I llavors mirem. Jo li ficaria un virus i agafaria. Jo plantaria i agafaria. Jo ara podria fer... ara em descarto aquesta carta especial i agafaré. En aquest cas, jo les descartaria totes. Jo plantaria. Jo les descartaria. Jo descartaria la tirita i agafaria l'altra. Doncs ara li robaré l'òrgan a la Rània. Jo li ficaria un virus. Faria carta. Jo ara plantaria i em descartaria aquesta C. Doncs ara li tiraré aquest virus a la Rània, i com que ja en té 2, l'òrgan està mort. Ara jo li tiraria un virus. Jo ara el salvaria. Jo li tiraria un virus al Magí i agafaria carta. Crec que planto l'òrgan. Jo descartaria. Ara és el meu torn. Planto l'estómac i com que tinc els 4 òrgans sans, ja he guanyat.